Són nombroses les cases d'Igualada que compten a les seves parets amb algun quadre del cubista Palau Ferrer. L'amistat entre el pintor, escultor i ceramista Maties Palau Ferrer i el decorador interiorista Josep Vilanova va oferir a les llars igualadines de la dècada dels 60 i la dels 70 la possibilitat de gaudir de quadres inspiradors en cases de disseny. L'obra més singular que Maties Palau Ferrer idea a petició de Josep Vilanova és per a l'Hotel Amèrica. Des d'aleshores, el saló de banquets de l'establiment hoteler seria presidit per un paisatge d'Igualada de grans dimensions. A l'oli podem identificar-hi indrets i edificis plens de records, l'Ajuntament i la façana de Cal Roure, la plaça del Rei i l'antiga Tanneria, diverses esglésies com la de Santa Maria, la Soledat o la del Roser, la plaça de la Creu, el riu Anoia, el passeig Verdaguer o la importància del tren amb l'estació Vella. El resultat és especialment destacat, ja que la mirada aèria, reinterpretada a través del seu propi estil, li permet oferir una panoràmica global de la ciutat que convida l'espectador a fixar-se en tots els detalls. Així, a través del decorador Josep Vilanova i la seva esposa Maria Marimón, de la històrica Font de Maria de la Rambla d'Igualada, la capital de l'Anoia també va entrar a formar part de la trajectòria artística i personal de Maties Palau Ferrer.